victòria al camp del Marianao Poblet per a un 3 i ja és 6è a la taula. Els d'Alberto Gallego han presentat així la seva candidatura a un ascens a tercera pel que també lluita el Tàrrega. El conjunt de l'Urgell va empatar ahir a casa contra el Catllar. El Tàrrega afrontava el partit davant el Catllar, conscient que una victòria els assegurava escalar fins a la segona posició de la taula. Per aquest motiu, els de Dumar van sortir a per totes des de l'inici, tot i que els primers en avançar-se l'Electrònic serien els visitants amb un gol de Roma. Tot i els desavantatges, de l'Urgell monopolitzaven les oportunitats, i és que fins en 4 ocasions els tarregarins van enviar la pilota al pal. L'empat arribaria a minut 29 mitjançant Rubinat. L'assetjament al mar visitant era continu, però l'encert del porter i la malastrugança amb els pals feia que no es veiessin més gols. Fins al minut 70 no va arribar el segon, obra de Rafa. Però el Catllar tan sols va necessitar 3 minuts per tornar a empatar el partit mitjançant Roma. Un resultat totalment injust que Rubinat, al minut 90, semblava evitar amb el 3-2. Però quan ja passaven 5 minuts del temps reglamentari, els visitants feien l'empat a 3 definitiu. Pensem que avui el rival no era tan bo, amb la qual cosa estaria el partit més obert per un cantó i per l'altre cantó, i la veritat és que així ens ha costat empatar, malgrat tindre moltes ocasions. Crec que era un partit que teníem que guanyar plàcid per ocasions, plàcid per domini, plàcid per travessers, i doncs que al final ens emportem una bona patacada als morros si pensàvem posar-nos segons avui. La pròxima jornada el Tàrrega visitarà el camp del Tecnofútbol.